La Flama del Canigó és la festa d'encesa dels focs de Sant Joan, un autèntic símbol de la identitat catalana. Es tracta d'una festa popular arrelada al llarg dels països catalans que té l'element del foc com a símbol preeminent i que dona pas a la nit de Revetlla. Òmnium Cultural organitza cada any l'encesa, que a Cardedeu es converteix en tota una festa. Cercavila, torxes, gegants i focs d'artifici per donar la benvinguda a la Flama. Això és una festa que es fa arreu dels països catalans. La Flama està encesa tot l'any al castell de Perpinyà i a la nit entre el 22 i el 23 es porta dalt del Canigó. Allà es fa una gran foguera on es renova la Flama i com a símbol de lluita per preservar la llengua catalana s'escampa arreu del territori de parla catalana i llavors a la nit de Sant Joan aquesta flama arriba a un munt de pobles i s'encén una flama, fem un acte cultural i un sopar popular, fem la foguera, la festa de Sant Joan, però també amb aquest símbol de voler preservar la llengua catalana. Cada any, un personatge destacat dins la cultura del municipi té la responsabilitat d'encendre el paveter que mantindrà el foc. Aquest any, la directora de teatre Olga Vinyals ha estat l'encarregada de rebre la flama de mans de l'alcalde Enric Oliver i de fer els honors a l'hora d'encendre'l. Acte seguit, la mateixa Olga Vinyals ha llegit el manifest d'aquest any, un text comú per tots els municipis, obra de l'escriptor Andreu Carranza. I així arribava l'hora d'encendre la foguera de Sant Joan. Amb el foc de les torxes, desenes de cardedeuencs han pogut participar d'aquesta encesa que donava la benvinguda a la Revetlla. L'acte ha finalitzat amb la coral cardedeuenca, que amb l'ajuda de tots els assistents han interpretat el cant de la senyera. I ara sí que es podia donar per començada la Revetlla, sopar popular a la fresca, al costat de les flames d'una bona foguera de Sant Joan.